hidrats de carboni són com trens. Els simples són com els trens curts, que tenen pocs vagons. S'absorbeixen ràpid, entren a la sang aportant una dosi immediata d'energia, per exemple amb sucs, mel, dàtil, i els complexos són com trens llargs, amb molts vagons enganxats que necessiten temps per separar-se i per ser absorbits, com els llegums, la patata, el pa integral. El cos ha de separar cada vagó per poder aprofitar aquesta energia. I com més llarg és el tren, més estable i més planer és el viatge. Els simples poden ser útils, per exemple, en moments puntuals, però si només mengem trens curts, el trajecte té moltes pujades i baixades. La clau no és evitar-los, sinó saber quan i com podem combinar-los. Per què? Perquè un bon viatge comença per saber a quin tren has de pujar.